jugat ja pas molt de temps, a l'estiu 2021, però ara no hi hem jugat molt, també durant les vacances d'hivern, perquè no era tan divertit. Llavors, a Lluís les agraden molt de fer cabanes també, però jo, la veritat que ara no tinc massa temps per jugar a la cabana. I potser la vostra cabana és prohibida per adults, no? No en tenim. Podria venir, jo? No en tenim. Sí, d'acord. Jo a Estuzul tinc amics que m'han mostrat una cabana més gran que la classe. Ah, no. Sí. Amb una porta? No pas de porta, sí una porta, mais podem anar a dintre. D'acord. I què hi ha dins? Hi ha un llit fet de fusta? sí, ple de coses així. D'acord.